Exposició del Centre Dual a la Sala Municipal d'Exposicions del carrer dels Arbres 38 d'Esparreguera. Del dijous dia 7 al diumenge dia 10 de novembre del 2019, 3 dies només, resta oberta i visitable l'exposició que ens presenta puntes de coixí, patchwork, pintura, dibuix i altres manualitats i artesanies artístiques.